Avui commemorem aquell 1 d'octubre, el 2 d'octubre, el 3 d'octubre, el dia que vam guanyar perquè no sabíem que fos impossible. El dia de la infàmia i el dia de la dignitat. Aquell dia ens vam sentir poble com mai, ens vam sentir nació com mai. Quan anem junts som imbatibles i aquell 1 d'octubre érem una unitat granítica, extraordinària, poderosa, èpica. Les imatges al Carràs són extraordinàries. Les imatges que a mi em van colpir molt mentre era a la presó, les imatges a Menàrguens, quan la policia entra en formació militar, a atonyinar la gent. Però quanta dignitat que vam viure aquí, quanta dignitat que vam viure en el conjunt del país. Si la nostra gent l'1 d'octubre no va tenir por, nosaltres no tenim dret a tenir-ne. Tenim l'obligació de culminar allò que ens va demanar la gent del poble de Catalunya, aquesta nació dempeus, tossudament alçada. L'1 d'octubre es va votar independència, hem de culminar la independència, l'hem de guanyar. Aquest cap de setmana és molt intens en la rememoració del que vam fer ara fa 4 anys. I sabeu que ens diuen molt sovint si els catalans tenim de diada un dia en què celebrem una derrota. I jo sempre ho capgiro i em recordo a mi mateixa a Bòsnia, després de la guerra de Bòsnia, explicant-ho, que em van preguntar com és que els catalans celebren una derrota. I vaig dir no. Els catalans recordem el darrer dia que vam ser un país lliure. I ho recordem per poder tornar-ho a ser. I per tant, d'aquest record que n'hem fet la nostra diada, ara, als 4 anys de l'1 d'octubre, hem de recordar què vam fer. Fa 4 anys, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre del 2017, el poble de Catalunya es va autodeterminar. Ho va fer amb determinació, ho va fer sense por, malgrat la violència amb què l'Estat va intentar impedir que votéssim. Gosem poder ser forts i no ens aturem fins a la llibertat de Catalunya. Visca Lleida i visca Catalunya lliure!